Albaida inaugura la Fira de Sant Jaume, una de les cites més antigues del municipi que porta fent-se des del 1387. I la veritat que hi ha molta il·lusió de poder inaugurar aquesta Fira de Sant Jaume, una fira històrica, i evidentment doncs, bueno, les circumstàncies en aquest cas, després de la pandèmia que hem patit, doncs fa que evidentment el tema d'atraccions i tal no siga millor com a altres anys, perquè malauradament el sector firer també ha patit aquesta pandèmia i evidentment doncs, bueno, ens hauria agradat que hi hagués estat més atraccions, però bueno, al final les que han vingut, benvingudes són, i d'alguna manera el que evidentment convidem a tota la gent d'Albaida i de comarques que es puguen visitar i altres poblacions, doncs que disfruten de la fira. La veritat que sí que tinguem prou afluència de gent, perquè és una de les fires prou importants a la Vall d'Albaida, per no dir una de les més importants, on té lloc diferents atraccions i espectacles, així com activitats culturals, on participa molta gent del poble, més la que ve de la Vall d'Albaida i la contorna. L'acte ha començat a la plaça Major a les 8 de la vesprada amb una cercavila a càrrec del grup de danses La Vall i el grup de xirimiters i tabaleters La Pedrera d'Albaida. Així, quan el passacarrer ha acabat, s'ha produït l'emotiu acte de la tallada de cinta per part de l'alcalde i les reines, donant pas a la inauguració d'una fira que atrau a gent dels voltants i també de totes les edats. Les filles són d'Ametes, enguany de les festes d'Albaida, i avui en la inauguració es tocava acte i venim a disfrutar de la fira. Pues l'ambient, la música, la il·lusió dels xiquets, és molt bonic. Molt bé, i el mateix tema, molta llàstima, perquè al final s'acaba, no? I vols exprimir sempre al 100% tots els moments, però no sempre es pot. És molt divertida. És molt divertida. I perquè és molta adrenalina. És molt guai perquè perds temps i t'ho passes bé amb els amics. I això a mi m'agrada molt perquè estan els cotxes de xoque, que t'arres moltes cebades, que això està xulo, i també està la olla, que t'ho passes superbé també. D'aquesta manera, Albaida tindrà els seus carrers plens d'atraccions, tendes i alegria, després de 2 anys d'espera.